En aquest marc no hi ha hagut cap retret a aquells que han causat aquest problema a molts llibres, que també s'ha afectat les àmbits municipals, perquè l'Ajuntament ha tingut que situar alguns diners que no pertocava a l'Ajuntament situar-lo perquè pertocava a la Generalitat. Hi ha hagut un silenci còmplice. Ningú ha dit que això estava malament. Ningú ha demanat les responsabilitats a un tema que afectava a Girones. I a més, no n'hi ha prou, sinó que es canvia el sistema de PIRMO després d'haver fet aquesta mala feina. Es canvia de nou sense parlar-ne amb els ajuntaments, amb aquest ajuntament, sense parlar-ne amb les entitats, trencant el que havia estat una tradició en el PIRMO que qualsevol modificació es buscava la unanimitat. La darrera modificació de PIRMO a Catalunya va ser d'aquesta manera. Jo s'ha dit que faltava la veu de l'Ajuntament. Per això feia aquesta cosa. No solament per plantejar els procediments, els valors que s'han comunicat, sinó perquè la fragilitat de la cohesió social es basa sobretot en un principi que va més enllà dels diners, que és la confiança. La confiança d'aquells que paguem impostos en què els diners d'aquests impostos s'agastaran bé. I deixar que està ple de defraudadors, deixar anar que alguns tenen una ètnia determinada, deixar anar que hi ha gent que està fent vacances amb el PIRMO. No li dic a veure quines vacances amb 450 euros al mes es poden fer. I tot això no s'ha rectificat. I no ho ha rectificat qui tenia més informació, que és el responsable de les polítiques socials, però ara ja no es diu així, el responsable dels serveis socials, la sempre que es diu així, i l'alcalde, que penso que és l'alcalde de tots, també dels que cobren. Per això, aquests principis que jo penso que hem plantejat portarien amb la llibertat que ens dona ser regidors i regidores d'aquesta ciutat, perquè no som del partit, som dels ciutadans. Els ciutadans ho vehiculen a través dels partits. Però nosaltres ens obliguem a aquells ciutadans perquè quan, no dubto, quan vostè li ve a veure un ciutadà o va veure a mi, o al senyor Navarro, o al Pia Bosch, quan puja el món, no li preguntem a qui votem. No li preguntem. Evidentment, intentem escoltar-lo i trobar les coses. Aquesta és la veu clar que demano que tingui l'ajuntament. Si no la tinc ara, jo sempre he pensat en política que equivocar-se no importa, sempre quan ho rectifiqui. Per tant, si s'han equivocat, si es rectifica i l'ajuntament presa, i diu jo, per rectificar... És veritat que després el govern, en la compareixença parlamentària dels consellers, va fer marxa enrere i va dir que en realitat no era per formular el frau, sinó que era per poder gestionar millor la base de dades, és a dir, per actualitzar les dades. Bé, per actualitzar les dades no calia fer un contracte amb una empresa de treball temporal que ha costat uns diners, fer passar una situació de tanta dificultat a tantes persones, posar en dificultat també els serveis socials d'atenció primària i causar, a més a més, despeses importants als ajuntaments. Nosaltres vam entrar una bateria de preguntes ja fa una colla de dies per saber quants euros ha costat a l'Ajuntament de Girona aquesta decisió. De moment no hem tingut resposta, espero que la tinguem en breu, però aquesta decisió ha causat una despesa important a l'Ajuntament de Girona perquè aquestes prestacions que no s'han otorgat, l'Ajuntament ha fet rescabalaments i ha fet ajuts d'urgència per evitar situacions d'extrema penositat a les persones afectades. Per tant, tot això té un impacte directe en les arques municipals, té un impacte directe en la situació de dificultat que viuen totes aquestes persones i pot tenir un impacte directe important en la cohesió social des de Tarragona, però a nosaltres ens preocupa i ens ha de preocupar especialment en aquest ple la de Girona. És per tots aquests motius que hem presentat aquesta moció, és per tots aquests motius que voldríem conèixer en detall quina despesa ocasiona això en les arques municipals i voldríem que s'aprovés la moció que hem presentat conjuntament i en la qual els demanem el seu vot favorable. I des de la CUP també lamentem i critiquem les intervencions d'algunes conselleries i altres representants i el tractament que se n'ha fet des d'alguns mitjans de comunicació. Tot plegat ha contribuït a banalitzar les situacions de necessitat dels perceptors i dels perceptors de la renda mínima d'inserció
i generar una vegada més discursos xenòfobs que van arrelant i es van estenent a les nostres poblacions. Per tot això votarem a favor d'aquesta moció. En el global no li donarem suport, perquè creiem que alguns i altres ho han fet prou bé, que la gestió doncs s'ha de modificar i s'ha de millorar molt. Per exemple, aquí parlen de tornar a la transferència bancària, bé, jo, el meu grup no donarà suport a una cosa que signifiqui tornar, a lo que tampoc s'estava fent bé, però sí que hi ha temes concrets, com per exemple el de les compensacions, o que el govern de la Generalitat, i aquí sí que li volia demanar, senyor Lori i senyora Bosch, que si els sembla, el meu grup donaria suport al punt 3 fins a vigents de la PIRMI, per tal de dir doncs, que el govern de la Generalitat faci efectius de manera urgent els pagaments de les persones que volen complir els requisits en cada moment rebuda, però no la part de diuen que demanem vostè de donar la transferència a la bancària. Doncs en aquest punt sí que nosaltres li donarem suport perquè és evident que els hem de comprar com abans a la primícia, és que realment no ens tornes els requisits per... I des d'aquest grup es donaria també, senyor alcalde, a la possibilitat de poder votar per separat cada un dels punts perquè entenem que és prou rellevant posar de manifest que aquest grup vulgui tirar aquí a posició de moment a favor de portar un dia a la votació. I això és el que jo penso que com a ajuntament ple, siguem del color que siguem, val la pena que ho digui. Escolti, amb el temes d'aquesta mena, consulti, busquin consensos i a partir d'aquí, després, decideixi. Perquè tothom sap que el mes d'agost els serveis socials de l'educació primària estan, diríem, intermínims. També passa amb la Generalitat, que els telèfons no funcionen. És el pitjor moment per tirar endavant una proposta diferent i nova. I això és el que jo m'avui vull reformar. Jo no sé si ara aprovarem l'article 1, el 3 o el 5. La veritat, el que sí que és important és que pugui quedar clar que accions d'aquesta mena no es poden tornar a fer i que aquest ajuntament serà valent per donar-se. La posició dels proponents de la moció és que s'accepta votar sempre el del punt 7 i no la resta. Per tant, posaria la votació d'entrada al punt número 7 de manera separada i després passaríem a votar la resta de la moció. D'acord? Vots a favor del punt número 7 de la moció. Se m'aprova per unanimitat. Vots a favor de la resta de la moció. Vots en contra, abstencions, s'aprova per 12 vots a favor i 13 abstencions.